Fins al centre Trencadís s'han acostat els sanitaris per a començar amb la vacunació dels usuaris d'Asdís contra la Covid-19. Ells eren, després de sanitaris i residències de majors, els següents a la llista de la Conselleria de Sanitat en este procés de vacunació. Venim de l'equip de la unitat Covid de l'Arnau i duguem dos tipus de vacunes. Duguem les AstraZeneca per als menys de 55 treballadors i duguem les Pfizer per a la resta de personal i dels residents. Amb un poc de por davant la xeringa, però amb molta esperança. No m'ha fet mal. Ara un poquet, no fa mal. Un poquet, però res. Vacuna, bien. I no, però tampoc. Així ha estat la vesprada d'este dimecres, que cap a les 3:30 arrencava el procés de vacunació. Pues han vacunat 25 usuaris, ¿vale? I 5 professionals. A tots han administrat la vacuna de Pfizer, menys 4 professionals que ens han vacunat l'AstraZeneca. Un a un han passat per rebre la primera dosi de la vacuna. En este centre la primera dosi, en alguns altres ja han ficat les dos, però aquí han començat ara amb ells. D'així uns 21 dies tornarem i posarem la segona dosi als que li hem posat la de Pfizer. L'AstraZeneca tornarem en uns 70 dies. La vacunació ha estat tant per treballadors del centre Trencadís com pels usuaris. Amb aquesta vacuna s'obre la porta per poder anar al centre amb tranquil·litat, ja que alguns usuaris que eren de risc havien deixat d'anar per precaució davant els possibles contagis. Tenien l'opció de vindre presencialment o bé treballàvem en ells telemàticament, però telemàticament han sigut 4 persones que han vingut també així a vacunar-se. Una primera fase plena d'optimisme. En uns dies rebran la segona dosi de la vacuna i quedaran immunitzats davant el coronavirus. La veritat que es dona un poc de més de tranquil·litat, encara que hem de continuar, com els he dit jo, hem de continuar les mesures higièniques de distància, de mascareta, però ja lograr una immunitat de grup pues es dona ja una gran esperança per aquest any que hem passat tan fotut. Ells ja tenen clar el que volen fer quan estiguen vacunats. Fallas, carnavales. Aquí está esto y van a estar por ahí. El teatro. Els membres del centre Trencadís se han portat... Genial, estan portats genials. És que són els millors tipus de residents que tenim. Sí, són superagraïts, se porten superbé. Mentre es queden a l'espera de posar la segona dosis.